9 al 26. Hi ha una passada d'Iniesta a l'interior de l'àrea per Mathieu. Mathieu! Neymar, gol! Gol! Del Barça! Gol, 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 gol. Ara la centrada ha arribat per l'esquerra i l'ha feta Mathieu arran de gesta inapel·lable de Neymar. Gol del Barça. Gol d'un Neymar, d'un Neymar, d'un Neymar. 8 de la segona, Barça 3, Real Societat 0. El primer que ha fet Neymar, anar a abraçar-se amb Luis Suárez i Leo Messi, i un cop abraçats tots tres han anat a buscar també a Jeremy Mathieu, que era l'autor de la passada que ha acabat amb aquest gol de Neymar, el tercer ja del Barça, segon en el compte particular de Neymar. Abans Iniesta ha començat el 2-0 amb una passada habilitant Alves.